Vull donar suport a aquest diari, ja el que represento i personalment, perquè a Tarragona, necessita mitjans de comunicació que reflecteixin la veritat del que passa als nostres carrers, a les nostres places, que reflecteixin el que passa a la entitat i les nostres instituts, i també el que passa a les nostres administracions. Fer un còpia pega de les notes de pressa enviades per les administracions o per les entitats no és suficient per garantir una bona cobertura informativa. Les persones i les entitats han de disposar d'altres versions, altres punts de vista, amb perspectives crítiques. Necessitem recuperar el periodisme d'investigació. Necessitem mitjans independents que tinguin el coratge de dir el que passa, de tirar de la mà i de fer, amb la transparència, el rigor i un referent del mitjà de comunicació, deslligat dels grans grups informatius que condicionen la vida pública. Espero i desitjo que aquest nou diari, la jornada, sigui així. Tot i que la cobertura sobrepassa l'àmbit local, espero que sigui també un referent del territori i el vista especial èmfasi en reflectir la realitat d'aquestes jornades. Les virtuts de les entitats que formem part activa de la societat i també si cal dels nostres efectes. En definitiva, necessitem un diari també de possibilitat que digui les coses clares, sense censures, com diem moltes vegades, que sigui clar i català.